El llibre d'avui és Tècnica i totalitarisme de Jordi Pigem. Jo no sabia qui era aquest senyor fins que ja havia comprat el llibre. I llavors em van dir que era un antivacunes, no? Llavors, el vaig comprar perquè em pensava que seria un tema més aviat de tècniques de sobre el totalitarisme, bàsicament amb la Xina i tal. I no, el que fa el senyor Jordi Pigem és agafar idees pròpies de les teories de conspiració que tots hem sentit i portar-les al públic català, no? Jo no tinc en principi res en contra de les teories de conspiració. Des del principi d'internet, a mi em van fascinar i em van agradar, sobretot els americans, que portaven doncs, ja molt temps amb això. I, o sigui, no m'agrada dir que no directament perquè tu has de considerar les coses, no? Llavors la majoria, evidentment, es descarten, no? Però m'agrada l'exercici de que la gent posi teories i que tu les puguis analitzar. A més, té una part d'entreteniment clara que és bueno, fa la seva funció, no? L'entreteniment i està bé. No tinc res en contra de les teories de la conspiració, perquè a més en el món real hi ha conspiracions a vegades, no? Tot i que les que comencen a acostumen a funcionar són conspiracions obertes, val? I es tracten de guanyar el consentiment del públic abans de fer una cosa. D'acord? Per mi l'estil del senyor Pigem és bastant insofrible, val? Paulo Coelho, vale? De Paulo Coelho, una miqueta. Val? Ajunta a vegades anècdotes irrellevants, peces d'erudició una mica off the point i embelliments, incloent paraules originals en grec o en rus, superficials, per dissimular bastant la manca de substància. D'acord? Perquè, clar, a veure, ell el que fa és escriure... Jo entenc que si hi ha un públic català que no ha llegit o no ha vist aquestes teories en anglès, li poden semblar noves, no? Però realment és un resum molt, molt, molt resumit del que corre per internet en anglès, no? Anem a veure què diu el senyor Pigem. Comença avisant que hi ha una ideologia per part d'unes elites i no entra molt en quin tipus d'elites o què hi ha al darrere. El que vol, val, és que creiem que els humans no tenen valor per si mateixos i que han de ser part integrada del que ell anomena una civilització dataista universal que redueix l'acció humana a l'algoritme. O sigui que tenen... Diguem-ne que han, com si haguessin, haguessin hackejat o haguessin entès fins d'una manera científica l'acció humana. Creu que aquesta conspiració el que fa és està enginyant, intentant un assalt al jo, a la identitat de les persones, la qual les fa més fràgils, més a la ciutat que al camp, i més fràgils encara amb el confinament. Aquí ja es veu una miqueta per on va el senyor Pigem respecte al tema del Covid. Creu que hi ha la idea per part d'aquesta ideologia que els humans poden estar hackejats o i programats, diguem-ne, i que hi ha una voluntat de fer-ho. I que les vacunes de la Covid són un intent en aquesta línia. Les vacunes de la Covid, jo crec que sí, no estaven provades, segurament, tècnicament, no sé si són vacunes o no tinc ni idea, però no sé, no veig ningú que se l'hagi pres que estigui hackejat. Segons l'autor, la construcció d'una massa atomitzada, imprescindible per un totalitarisme, la qual cosa és certa, és buscada avui pel poder i posa, per exemple, l'aïllament social de la pandèmia. Continua insistint amb el tema aquest de la pandèmia i del d'allò, no?
Bé, potser en fem un gra massa. Vull dir, la pandèmia ha vingut, ha sortit, n'hem sortit i no crec que hagi alineat la gent ni l'hagi fet una massa atomitzada, no? Però bé. Creu que la digitalització del món és l'última fase d'un totalitarisme que, a diferència dels del segle XX, serà suau i dissimulat? La qual cosa, bueno, aquí començaríem a comprar una mica. Passa a descriure com els aparells que tenim al voltant controlen tot el que fem, així com explicar com tendim més a confiar en el que ens diuen les màquines que en la nostra pròpia raó o experiència, la qual cosa qualsevol que hagi anat amb GPS sap que és veritat. I sí, és veritat que els aparells que tenim al voltant, si no vigiles una mica, ens controlen o poden ser utilitzats per espiar-nos. Això Edward Snowden ja ens ho va explicar i on ha d'assumir que tot el que té el Gmail o el Google Calendar o tot està obert realment si algú vol accedir-hi i que realment si una cosa ha de fer... Recordo que allò de les... tots aquells mecanismes que es van utilitzar el 2017 amb les urnes, doncs és això, boca orella, papers, no? Aquest tipus de coses, no? Perquè la gent és conscient, la gent inclús deixava els mòbils en una habitació separada, apagats i no sé què, perquè la gent, sense bateria, em sembla que era, perquè la gent és conscient ja de que realment estem espiats, si realment volen, no? Normalment, la NSA, el problema que té no és accedir a les dades, és a triar les dades rellevants en el gran volum de dades que tenen. Va durar molt de temps, pel que jo sé, recollien totes les dades, però realment no les podien explotar bé perquè no tenien mecanismes bons de triatge d'aquestes dades. L'autor veu un pas més enllà, vale? Una empenta més enllà que ens volen portar, que és l'internet dels cossos i la voluntat per part de les elites. Ell identifica el senyor Yuval Noah Harari com a portaveu d'aquestes elites i li té una ràbia especial en el Harari. A mi tampoc m'agrada gaire. Jo vaig començar fent aquest canal amb els vídeos del Michel Drac i ell té un llibre sobre el Harari i que més o menys ressona amb el que diu ell, no? Amb el seu Homo sapiens i Homo Deus, aquell, sapiens i Homo Deus, doncs li té una especial ràbia el senyor Pigem en el senyor Harari. Bé, doncs, veu per part d'aquestes elites la voluntat de fer l'internet dels cossos i és que deixem i també que deixem el control de les nostres vides a l'algoritme. O sigui que depenguem o creguem els humans absolutament que hem d'actuar com ens diguin els algoritmes, no? La qual cosa pot passar limitadament. I això dels internet dels cossos és bàsicament tenir els nostres cossos connectats a internet. L'única cosa que veig rellevant això és tot allò que vam veure amb el senyor David Sinclair i a Lifespan, en què les teves dades mèdiques puguin ser analitzades per intel·ligència artificial i ser analitzades. Em sembla que deia que una setmana abans poden detectar que tindràs un atac de cor. Llavors, evidentment, és l'única raó que jo veig perquè la gent connecti el seu cos a internet o a un programa en concret. Especialment problemàtic amb l'adveniment de la intel·ligència artificial, diu ell, i la possibilitat que els humans acabin sent substituïts per processos a tots els nivells, no? Això, en certa manera, ja passa. Una corporació, una empresa, s'acostuma a comportar com un ens que no és humà, normalment, simplement pels propis mecanismes de com ha estat muntada. Ja vivim en aquest món. I bueno, no obstant, el que regeix tot és el poder i el poder està en mans dels humans. L'autor recupera aquí el nostre vell conegut Lobachevsky i la seva ponerologia, que també vam fer, molt xulo el llibre.
Però en un altre sentit, val? Aquell, el Lobachevsky, al principi, la ponerologia que van fer amb els diferents tipus de malalts mentals i com coincidien en les diferents fases de la, del poder soviètic. En aquest cas, el que fa és, és en el sentit del mal, el mal absolut, que és la superfluïtat de l'ésser humà com a tal. O sigui, un cop l'ésser humà esdevé superflu, te'l pots carregar sense cap mena de problema, si no té cap mena de valor segons la teva pròpia lògica. No? Ell està pensant en l'Auschwitz del futur. No? Aquesta superfluïtat de l'ésser humà. Però això, de fet, ja... Bueno, sí, l'Auschwitz del futur seria, diguem-ne, que no et maten, sinó que passes a ser irrellevant pel simple fet de ser humà. No? Com... Són distòpies que hem vist mil cops ja en les pel·lícules distòpiques. No obstant, quan va venir la pandèmia, hi havia alguns elements de distòpia que, tot i haver-los vist per pel·lícules, haver estat, aquestes pel·lícules el que fan bàsicament és avisar, algunes coses sí que realment vam veure. No? Fa tota una comparació lligant el tema amb Tolkien, que és una mica cantamanyanes, francament. Suposo que ho fa per pescar referents i de la, lligats amb la cultura popular, no? Popular de mèdia, vull dir. També fa un amagat crítica al famós 5G i als satèl·lits, que el lliguen una miqueta, donen peixet una miqueta a les teories conspiratives una mica més ridícules o una mica més risibles, amb poc recorregut, diguem-ne, però dona com un peixet perquè el que prové d'aquest món doncs digui, aquest està al... No comenta això perquè no vol anar massa lluny, però sap, coneix les meves teories. No? A veure, és una miqueta ja a nivell chemtrail, no? Que ja pràcticament és molt, molt al límit, no? Del món conspiratiu, però ell els dona aquest peixet. Val? Cal dir que les teories conspiratives del món en castellà són una mica com l'Hacendado. O sigui, et trobes una miqueta com la morralla al final del barril, diguem-ne. No? És una mica morralla. En el món anglosaxó això estan s'enriuen una miqueta de la gent que creu les coses que abunden en els ambients de les teories conspiratives en castellà, no? Però ell els hi dona peixet, suposo, perquè és el seu públic també, no? Passa després a descriure sistemes de vigilàncies reals que existeixen però que ja coneixíem. Almenys, tots, jo els coneixia quasi tots, menys unes torres que explica que no coneixia, que controlen 365 graus tota l'estona i tal, que es fan servir per fronteres, em sembla, va dir. I el següent pas d'aquest nivell de control és el control biomètric i introdueix també el tema dels xips que fa com 20 anys que corre la cosa aquesta dels xips i que hi ha gent que ho lliga amb passatges de la Bíblia, és molt entretingut. Val? Critica que la bona medicina hagi estat substituïda pel lucre. Senyor Pillem, des dels temps la medicina s'ha estat en gran part basada en el lucre, també. L'ésser humà és el mateix des de fa sempre. No? Però bueno, ell agafa i ho relaciona molt amb les corporacions. I entra directament en la resposta a la crisi del Covid, no? I que va ser forçada per un grup privat, manat per Bill Gates sobre els governs i que buscava diners i poder. Si us agraden aquestes coses, el senyor Pillem
us en servirà. És cert que el senyor Bill Gates fa molt temps que estava invertint, avisant sobre el tema de les pandèmies, perquè vivim en un món globalitzat i era molt possible que això existís. Altra cosa és que la plana és que la una cosa és planejar i preparar-se, i l'altra inclús invertir per quan passi, i l'altra és crear-la. Denúncia que es lliga a sostenibilitat a digitalització i que aquesta és enormement contaminant i consumidora d'energia. Aquí patinen molt. Val? Els salts en la lògica són molt grossos. Té punts ludistes, té punts que apel·len més a l'emoció que a la raó en el seu discurs. Nega que el cervell i la ment siguin el mateix, la qual cosa és una visió clàssica molt vàlida, i que la intel·ligència artificial pugui existir realment com a consciència, la qual jo també estic d'acord. Pot imitar la vida més que ser vida. I llavors ho lliga amb el descens dels resultats acadèmics d'una forma una mica... No, hi ha un descens en els resultats acadèmics, però aquí ho hem parlat amb el Xavier Díez, per exemple, però això no és un atac de les del món de les màquines o de la conspiració cap als humans, això simplement tendències preocupants en l'educació. Però inclús pots dir, hi ha una campanya per baixar l'educació mitjana de la població. Però el que has de fer és, doncs, això no succeeixi, no perdre's en conspiracions sobre qui vol fer això. No? Hi ha raons molt humanes per les quals que això està passant. Pigem veu també en el metavers com una manera de mantenir els humans encara més controlats. Quan simplement el metavers és el que és una molt mala idea. És com les ulleres aquelles de la realitat augmentada. Porten poc. I també fa un poti-poti que barreja conceptes d'una mica barroera. Té una tendència antitecnològica, fa servir molta emocionalitat. A mesura que s'acaba el llibre, cada cop és més difícil de suportar. Al final el que fa és criticar el transhumanisme, d'acord, comparteixo, fent moltes esses per això, com és el seu estil, i acaba el llibre exhortant a preservar el que som com a humans contra aquesta tendència, contra aquesta conspiració, amb la qual cosa estic bastant d'acord. No tinc cap Siri, no tinc cap... No tinc cap Alexa ni coses d'aquestes. Per exemple, crec que no té cap mena de sentit. Soc molt crític amb aquest llibre. No és que els perills que descriu no existeixin. Val? En general, sense entrar en personatges concrets i conspiracions particulars de que si el Bill Gates, que si no crec que no sé quantos... aquests perills existeixen, ell insisteix molt en el Covid, doncs sí, evidentment, tenen des de la vacuna del Covid, probablement no tenia els 10 anys que requereixen per fer-la, etc. Però no porta molt si no és per un públic català que no ha tingut l'ocasió. És com un refregit, en català, de les teories que ja existeixen i que corren pel món, no? Però no obstant, aquests perills existeixen i també ho fa molt d'una manera servint-se molt a si mateix. Val? Està molt encantat de conèixer-se, el senyor Pigem. Doncs bé, si voleu saber totes aquestes coses que corren pel món, aquestes pintades que trobes en allà de la pandèmia i aquestes coses així per les parets dels pobles, doncs una manera de saber què pensa aquesta gent és el senyor Jordi Pigem. Tot el respecte per les teories de la conspiració, ara no Paulo Coelho, si us plau, perquè fa una mica de ràbia. Fins a la propera!